Aquesta setmana hem assistit a l'habitual acte de l'alcaldessa Respon, on hem vist una Ada Colau a la defensiva i responent a les crítiques sobre la degradació de la ciutat, com fa sempre, dient mentides o llançant la responsabilitat a d'altres. Un exercici de baixesa moral i de nul·la assumpció de les responsabilitats que li pertoquen que no ens mereixem barcelonins i barcelonines. També hem vist una Ada Colau reclamant que no s'entri en campanya electoral. Ho va fer en general i en particular ho va fer adreçant-se a mi. I amb això estem d'acord, no és el moment d'entrar en campanya electoral. Però quin és l'objectiu d'Ada Colau quan demana això? L'objectiu és que l'oposició estigui calladeta i que no molesti fins a les eleccions municipals, cosa que ja li avancem que no passarà. Perquè quan nosaltres diem que la incompetència de comuns i de socialistes que governen amb la complicitat d'Esquerra Republicana degrada la ciutat, quan nosaltres diem que Ada Colau és la pitjor alcaldessa que ha tingut Barcelona en democràcia, això no és fer campanya electoral, això és dir la veritat. La mateixa veritat que diu la ciutadania. Quan nosaltres critiquem i denunciem que Barcelona està caòtica, sorollosa, congestionada, bruta, insegura, incívica i desanimada, i a més proposem solucions per revertir-ho, això no és fer campanya electoral, això és fer oposició, que és pel que ens ha votat la ciutadania. I la seguirem fent des de Junts per Catalunya, encara que siguem l'únic grup municipal a l'Ajuntament que fem oposició. Finalment vam sentir Ada Colau dir que no coneix el projecte de Junts per Catalunya a Barcelona. Es nota molt que ni ens escolta quan som al plenari, a les comissions o en els actes, perquè no li interessa, però jo la repto amb ella i jo, a fer un debat, a contrastar idees, projecte, ciutat, i a mostrar a la ciutadania la diferència que hi ha entre el seu projecte que ens porta a la degradació i a la pèrdua d'oportunitats a la ciutat i el nostre projecte de Junts per Catalunya de recuperar la Barcelona de les oportunitats per tothom, la Barcelona que estimem. Gràcies i bon cap de setmana.